Molt bé, doncs bon dia, gràcies a tothom. Nosaltres, com a grup parlamentari socialistes i units per avançar, teníem interès en compartir quines són les nostres iniciatives davant del ple que ha de començar aquesta mateixa setmana, demà mateix. En primer lloc, a la sessió de control ens interessarem per la qüestió del tancament d'empreses a Catalunya i en especial a determinades comarques com són les del Penedès que pateixen amb especial intensitat la xacra de l'atur i preguntarem, per tant, pel tancament de l'empresa Saint-Gobain Glass i també ara de Bosch. I són anuncis de tancament que s'acumulen amb d'altres que s'han vingut succeint en els darrers mesos i davant dels quals ens sembla que la escassa acció del govern de la Generalitat de Catalunya crida molt l'atenció. De fet, el govern no hi és i tampoc se l'espera. Nosaltres creiem que ha de fer molt més el govern i, sens dubte, nosaltres hi contribuirem des de tots els nivells per tal de revertir aquesta situació i mantenir els llocs de treball. En segon lloc, nosaltres presentem una interpel·lació sobre l'emergència educativa i la planificació del curs escolar i aquí, novament, hem de fer una valoració molt negativa de la gestió del Departament d'Educació que ens sembla que ha descarregat tota la responsabilitat sobre les direccions dels centres i ha deixat desemparades tant a les famílies com als docents. I esperem que l'inici de curs vagi bé, però si va serà bàsicament pels esforços de la comunitat educativa i no per la direcció política del departament. També tenim dues mocions, una primera que versa sobre la gestió econòmica del govern de la Generalitat, en què denunciem la pèrdua de lideratge econòmic i de competitivitat de Catalunya i les clares conseqüències negatives que tot això comporta per la societat catalana. I nosaltres hem estat, com saben i com hem dit també fa un moment, molt crítics amb la manca de gestió d'aquest govern de molts dels problemes econòmics que fa anys que s'arrosseguen. Portem una dècada pràcticament perduda en aquest terreny i cada gest, cada declaració pública que es fa des del govern no només no contribueix a aportar solucions, sinó que sovint les agreuja. Pensem que cal convocar eleccions al Parlament de Catalunya. En això crec que podem compartir la diagnosi que feia el propi president de la Generalitat de Catalunya el mes de gener. Ell es considerava desautoritzat i considerava que el govern estava dividit i sense projecte i això en lloc de millorar en aquests darrers mesos s'ha anat fent cada vegada més evident, s'ha agreujat. Però si no convoquessin eleccions per interessos partidistes o per càlculs d'un dels components d'aquest govern de coalició, aleshores els demanem que almenys facin la seva feina i presentin un projecte de pressupostos pel 2021 a temps, que ja si aquest pressupost pel 2021 no es presenta en temps i forma, seria ja també una dècada de pressupostos que no s'han presentat quan tocava o que en alguns casos fins i tot no s'han presentat. La segona moció que presentem és una moció que versa sobre el confinament de Lleida i del Baix Segrià, en la que es reprova l'actuació del govern per la desinformació i la mala gestió en el confinament del Segrià i també per la falta de respecte al territori, als ajuntaments concretament, amb qui no es va compartir, no es va comptar, no es va cooperar per tal de prendre decisions que eren molt greus, molt importants i que afectaven molt a la vida econòmica i social d'aquests municipis. També demanem que es publiquin els informes que van justificar el confinament. D'altra banda, també volem destacar que hem demanat recentment la compareixença conjunta del conseller de Territori i Sostenibilitat i del vicepresident del govern, que també és conseller d'Economia i Hisenda, per tal que expliquin els acords que a nosaltres ens semblen estranys als quals ha arribat el govern i Hard Rock per la compra de terrenys per fer un macrocomplex d'oci a Tarragona. A nosaltres ens sembla que no s'haurien de destinar recursos públics a aquest projecte, que el govern no ha de destinar recursos públics a aquest projecte i de la filtració de l'acord se'n desprèn que això podria ser així i fins i tot amb alguns determinats efectes o compromisos en diferit que no acaben d'estar clars i que no podem compartir. També hem demanat la compareixença de la consellera de Salut Alba Vergés, per tal que expliqui els canvis en el departament. S'han succeït bastants canvis en els darrers temps i nosaltres creiem que amb la situació de la pandèmia, que encara, com saben, és activa i està en un moment crític i a punt de començar el curs escolar, aquests canvis successius que ha anat patint el Departament de Salut no són la millor manera de contribuir a generar una certa estabilitat i a que es puguin donar pautes concretes que tinguin una certa continuïtat en el temps. I per últim volíem fer una valoració de quelcom que s'ha conegut al llarg d'aquest matí, que és aquesta, diré, ocurrència de demanar, per una banda, això ho ha fet, sembla, el grup de la CUP, el subgrup de la CUP, Crida Constituent, dient que a la vegada s'ha de convocar eleccions el més aviat possible i que estarien disposats a pactar alguna mena de presidència simbòlica de l'actual president de la Generalitat de Catalunya en cas que fos inhabilitat. Nosaltres ens sembla que ja n'hi ha prou de desprestigiar les institucions del país i en concret, en aquest cas, la presidència de la Generalitat. El president de la Generalitat de Catalunya ho és en tant que ha rebut la confiança del Parlament de Catalunya per ser investit i per formar un govern. Això no es pot substituir de cap altra manera, ni per declaracions simbòliques, ni per reconeixements simbòlics, que, sens dubte, més cal entendre que no compartiria el conjunt de la societat catalana ni el conjunt de les forces polítiques de Catalunya. Per tant, el que fem és, novament, una crida a que es convoqui eleccions el més aviat possible, perquè entenem que la situació del govern fa pensar que això ja no dona més de sí. Fa mesos que el govern està esgotat i sense projecte, és incapaç de complir amb el seu propi programa electoral, és incapaç de complir amb els compromisos que el Parlament li exigeix amb la votació de resolucions i de mocions, i està clar que està més dedicat a les pugnes internes de poder, ja no només entre socis, sinó fins i tot dins del que fins fa poc era el mateix espai polític, l'espai postconvergent, i per tant no pot dedicar l'atenció que necessita el país en un moment a més tan crític com aquest. Per tant, que convoquin eleccions i que es deixin estar d'invents o d'intentar coses simbòliques que no condueixen enlloc, més que a la degradació i al desprestigi de les institucions i a augmentar la divisió política entre catalans, que ja és prou profunda. Quedo a la seva disposició per si volen formular preguntes. Sí, jo li volia demanar a veure si ens pot concretar el seu posicionament sobre la llei catalana per limitar els preus dels lloguers que s'ha de debatre al Parlament. Sí, nosaltres d'entrada pensem que el problema d'accés a l'habitatge és un problema que fa anys que s'arrossega, que evidentment ha anat empitjorant, i especialment per la pèrdua de poder adquisitiu de les classes populars i treballadores en el context de la crisi anterior i probablement també en l'actual. Pensem que cal que els poders públics actuïn i, per tant, pensem que cal un abordatge integral, que cal que hi hagi polítiques que actuïn també sobre l'oferta. En aquest sentit, dir que la Generalitat de Catalunya, que ha estat molts anys governada per diferents permutacions de l'actual combinació que governa, no ha fet en absolut els deures en matèria d'habitatge. La promoció pública d'habitatge, sigui en règim de lloguer, que seria potser el preferible, sigui en règim de propietat, l'han estat fent bàsicament els ajuntaments, de tot color i signe, per no ser partidista, però l'han estat fent bàsicament els ajuntaments quan la competència era de la Generalitat de Catalunya i els recursos, qui en tenia més, qui tenia la possibilitat de disposar-ne, era la Generalitat de Catalunya. Ens consta que el govern d'Espanya ha estat fent passos per tal de poder dissenyar polítiques que limitin l'augment de les rendes del lloguer. D'entrada, construint un índex de referència dels preus de lloguer, que és la mesura bàsica necessària per desplegar qualsevol altra política. I ens consta també que s'està treballant en una llei de l'habitatge que doti d'eines i recursos, entre altres coses, per poder fer regulacions que limitin les rendes del lloguer a les comunitats autònomes i als ajuntaments. Dit això, aquesta iniciativa que arriba té un text que és en gran part coincident, literalment, en gran part coincident amb textos respecte als quals el Consell de Garanties Estatutàries ja ha dit que no eren constitucionals ni estatutaris, bàsicament per temes competencials, encara que no només. Per tant, ens sembla que s'està, per part dels grups que subscriuen aquesta iniciativa, jugant amb les expectatives legítimes de la gent respecte a aquesta qüestió, amb un interès i un càlcul que, de fet, ha explicitat el propi un membre de la mesa pertanyent a Junts per Catalunya, que exposava a les xarxes socials que el seu interès és comprovar com això acaba impugnat davant del Tribunal Constitucional, reconeixent d'entrada que el text ja havia estat declarat d'aquesta manera i que, per tant, tenia poc recorregut i que no podia sortir als efectes que els promotors diuen. A més, hem vist també una divisió important entre socis del govern i dins de Junts per Catalunya al voltant d'aquesta iniciativa. Per tant, ens sembla que el que cal fer és no jugar amb les expectatives de la gent i si s'ha de regular alguna cosa, si s'ha de legislar, que sigui amb la intenció clara que això tingui una afectació positiva concreta sobre la vida quotidiana de la gent i no per convertir-ho en un element de confrontació política o de confrontació entre institucions. I això és el que a nosaltres ens porta, evidentment, a oposar-nos, com ha estat anunciat, a aquesta iniciativa. No sé si hi ha alguna cosa més respecte a la que vulguin fer alguna pregunta. Doncs, si no és així, els agraeixo de nou la seva atenció i fins demà.